No creo que sea posible en los países neoliberales en los que, y capitalistas, donde la investigación y la industria digital van tan de la mano. Yo creo que el mayor reto es plantearse reeducar a la gente en el sentido de que conozcan las potencialidades que tenemos y los retos que tenemos, porque de la inteligencia artificial, mira, es mucho más preocupante el ambiental. Esta inteligencia artificial afecta a la gente que tiene algún tipo de valor con los datos, pero la diferencia económica ha crecido tanto que la gente rica ya tiene todos los datos, los otros ya no son negocios, ¿no? Primero, vamos a empezar por la base. Hay distintas iniciativas, AI for All, AI Commons, etcétera, que tratan de abrir lo que sería el equivalente a Wikipedia o Linux o software libre a marcos de inteligencia artificial. Y hablo del marketing, ¿no? Sí. Inteligencia artificial como marketing, como buzzword, ¿no? Como palabra clave, no como disciplina, ¿vale? Esto es fundamental. Fundamental sobre todo para poder desarrollar un procomún de inteligencia artificial. Yo creo que es una línea de trabajo. Y esto va en la línea opuesta de lo que tú hayas dicho, ¿no? Cerrar, controlar, ¿no? A lo mejor es abrir, ¿eh? Cuidado. Segundo, desde luego, una de las dimensiones que tendrán que ver es la dimensión laboral, ¿no? La transformación digital llevará consigo un cambio en perfiles laborales que todavía no estamos viendo, pero bueno, ya los números nos apuntan a que está pasando, ¿no? En nuestro propio ámbito de trabajo ya ha pasado. Esto no es como una transformación industrial. Esto no es que dejamos de hacer astilleros y ahora hacemos edificios. No va a ocurrir así. Muchos trabajadores que en su momento, que ahora mismo están haciendo un conjunto de acciones, de trabajos, no podrán reconvertirse digitalmente. Y hay muchísimas razones por las cuales no ocurrirá. ¿Qué pasa con esta gente? Es una gran pregunta, ¿sí? Y desde luego yo no creo que, personalmente no creo que la respuesta sea en detener el tren de la digitalización, ¿no? Sino todo lo contrario, tratar de entender cómo es la sociedad digital y cuál es el papel de todos dentro de la sociedad digital. Entonces, el cambio es sistémico. Y no solamente es la inteligencia artificial, es la muchísimas cosas, pero sobre todo el hecho de que tenemos internet y tenemos acceso potencial a todo el conocimiento humano. Bueno, entonces la segunda dimensión es el trabajo. Y luego yo creo que la tercera dimensión clave, ¿no? Es la educación. Desde luego sí que tenemos que hacer una reflexión muy profunda de los próximos años, la universidad principalmente, yo creo que lo estamos haciendo, no lo está haciendo, no lo estamos, lo podemos hacer mejor, ¿no? En este sentido. Y comprender que la inteligencia artificial tal vez no es una disciplina, sino un componente que puede estar inyectado como herramienta en muchísimas otras disciplinas, ¿no? Entonces yo creo que más que el cierre, ¿no? La línea de trabajo irá primero un procomún abierto y luego más que un cierre, una definición de marcos de interoperabilidad, ¿no? Y esto permitiría, si quieres, restringir impactos y trabajar con un entorno bueno, y crear un entorno más manejable, tal vez, a nivel institucional. Se puede regular, pero yo no creo que se puedan poner puertas al campo. Quiero decir, veo difícil la nacionalización, no sé imaginarme un 1984. No, yo creo que el desarrollo de estas herramientas difícilmente será monopolizada por el Estado, ¿eh? Vaya. Ahora, respecto a lo que comentabas en la primera parte de la pregunta. Yo creo que lo que va a pasar es lo mismo que ha pasado con las regulaciones en otros campos como los que te he mencionado, ¿eh? El escándalo social es el motor principal. Quiero decir, si no nos movemos, esto quedará en manos de empresa privada. Y sufriremos las consecuencias, la población en general. Bueno, yo creo que
puede haber impacto, digamos, en el desarrollo económico, en el empleo. Hay un factor diferente respecto a las revoluciones que hemos visto históricamente, y es el factor de la aceleración. Antes los procesos eran mucho más lentos y, por lo tanto, en principio, digamos, la acomodación, ¿no?, de las personas, de los grupos sociales, no digo que no fueran traumáticos, pero que se podían hacer, digamos, con una evolución, pero es que ahora los cambios casi suceden de un día para otro, ¿no? Sí. Y para mí el efecto exponencial en el que estamos viviendo tiene un impacto puede tener un impacto grande. Jo crec que permanentment haurem de trobar aquest equilibri, per tant, segur que haurà d'haver una certa rendició, no?, i unes responsabilitats que temporalment siguin infinites, entre cometes, no? Però ja us dic, no només veig la vessant de la restricció, sinó també l'oportunitat que tindran generacions futures a utilitzar les dades que hem generat nosaltres pel bé comú de les societats del futur. No? És canviar el paradigma de recerca i innovació de la intel·ligència artificial que tenim ara, que encara és molt primitiu, d'alguna forma, no? I, per tant, això està impedint, jo crec, el desenvolupament de la pròpia intel·ligència artificial, no? Els sistemes d'intel·ligència artificial s'han de posar en el context en el que van néixer com sistemes d'ajut al desenvolupament de capacitats humanes, inicialment militars. No era justament una perspectiva de automatització, robotització, sinó que era justament sistemes d'ajut a la presa de decisions, fonamentalment. Per tant, en un futur, el que hem de continuar és aquesta via, posar com a objectiu augmentar les capacitats humanes a tots els nivells, capacitat de prendre decisions, d'intel·ligència, de creativitat, i auxiliar-se de la intel·ligència artificial per millorar aquestes capacitats. Si no se segueix en aquesta direcció, i crec que alguns països no acaben d'entendre aquesta jugada, perquè han donat com massa, és a dir, s'han centrat més en el model de separar la intel·ligència artificial i en general la tecnologia digital de la societat que li ha donat joc, però d'alguna forma això el que va és a un empobriment d'aquests propis sistemes de tecnologia digital, no? I el primer d'ells, o el que d'alguna forma més sofisticat és el de intel·ligència artificial. Per tant, jo el que suggeriria ara a Europa és que es deixi amb aquesta història de controlar, reduir, prevenir, etcètera, etcètera, i que clarament es posi a treballar en una nova generació, en un plantejament d'intel·ligència artificial com sistemes sociotècnics. Me gustaría pensar que nos queda más de que 25 años para llegar a esa inteligencia artificial general, porque creo que tenemos un gran largo camino para hacer como sociedad, para estarnos preparados para lidiar con esa realidad. Serían muchos retos. Mi primera pregunta es, ¿en qué ámbitos se va a desarrollar esa tecnología? ¿En qué ámbitos sería desarrollado? Y si queremos llegar ahí, puede ser que como sociedad, como humanidad, decimos que no nos interesa, que quizás hay un grande potencial, pero no estamos interesados en probarlo, en acercarnos. Creo que casi que felizmente aún tenemos muchos retos técnicos, de tecnología, de matemática por delante, antes de llegar a una inteligencia artificial general, y que nos dará un poco de más de margen de tiempo como sociedad de hacer estos planteamientos. Per mi, dintre de la intel·ligència artificial, i clar, jo em dedico a la robòtica, la part per mi més perillosa i que escapa més al control del consumidor, de l'usuari, és això de les armes automàtiques, no? Les armes, els drons que poden, junt amb la tecnologia d'identificació de persones, doncs podrien, a més, ser hackejats i que anessin dirigits a exterminar persones concretes o col·lectius concrets. Això jo ho trobo, i sense supervisió humana, per mi és el major problema, no? O el major risc. És una tecnologia que, hackejada o utilitzada malament, pot ser nefasta.
aquí volvería un poco a lo que decíamos antes. O sea, yo siempre digo que huyo bastante de reproducir los esquemas de tipo Black Mirror. O sea, es decir, yo no soy de los que piensa que el futuro dentro de 25 años va a ser un futuro distópico donde no existen gobiernos y las empresas las grandes corporaciones han tomado el control, ¿no? Y vuelvo a lo de antes, o sea, tenemos internet, existe la deep web, ahí existen organizaciones criminales, pero no por ello, pues oye, al final los estados se han vuelto locos, o ha pasado algo con internet y ha cambiado el modelo social. Dicho esto, o sea, yo lo que sí que apuntaría es, creo que las sociedades occidentales, por fortuna, pues no tienden a este modelo de nacionalización de recursos privados. Pero volviendo a lo que comentábamos de China y las grandes potencias, yo creo que aquí lo que sí que va a cambiar o debería cambiar es la colaboración público-privada. Es decir, si queremos mantener la competitividad, lo que tenemos que conseguir es que, por ejemplo, con iniciativas como la del Marketplace de Datos Europeos, haya una combinación de capacidades de inversión pública y de toda la potencia que tiene la empresa privada. Dicho esto, yo no creo en un futuro distópico donde los gobiernos vayan a desaparecer en 25 anys i ojalà no m'equivoqui. A veure, la primera cosa que em ve al cap respecte a un govern és dir cap. La segona és que depèn de l'economia, ¿vale? Si els hi val, o si han de... És a dir, quan crec que faran cas? Pues si els hi permet un tipus de control. Sí? Bé, per... Sota la paraula ètica pot ser una excusa per controlar. Si no, crec que no farien absolutament res. Ara bé, sí que confio en les persones, és a dir, com a govern, crec que si no hi ha un interès no ho faran. Confio en les persones, crec que serà algo que s'impulsarà bottom-up, des de baix. I en aquest sentit, les persones estaran reclamant la transparència, amb l'equitat, la justícia, l'educació, l'intel·ligència artificial i dades, la llibertat d'expressió. I, per tant, tornant a tot això, crec que la trajectòria que s'hauria de fer és, i repeteixo una altra vegada, en l'educació. Jo crec que en l'àmbit de la medicina, de la salut, de la teleassistència, es pot fer passos de gegant, però sempre amb aquest anàlisi previ i amb aquest control i supervisió a mida que vas provant els sistemes. Si pensem, diguem-ne, en positiu, aquesta seria una vessant que jo crec que pot ser molt exitosa, que sempre ho he dit, no? S'ha de combinar aquesta tecnologia, aquesta aposta, que és una aposta ferma, s'ha de combinar també amb aquesta vessant del factor humà. I sí que crec, i no és pas un tema ni de ciència-ficció ni de voler parlar d'un món distòpic, no? Però tal com estan anant les coses, si no ens parem a pensar. És a dir, aquest entusiasme tecnològic, el solucionisme tecnològic de pensar que la tecnologia ho solucionarà tot, no ens ajuda molt perquè estem veient que d'alguna manera ja tenim una certa vigilància digital, no? sense data de caducitat. I a propòsit de la pandèmia, doncs veiem que es fan propostes que potser en aquell moment són interessants, però que si s'institucionalitzen, ja no dic per part pública, també privada, és a dir, en tots els àmbits, doncs crec que poden actuar en contra de les nostres llibertats. Jo diria que els principals reptes seran, perquè estem parlant de principals, la cura, és a dir, el respecte radical i l'atenció radical a la privacitat i a la llibertat. Hi ha qui diu de la llibertat el lliure arbitri. No ens barallarem pel concepte, però ja sabem què volem dir. És a dir, el risc radical de la intel·ligència artificial a mig i llarg termini és que la nostra, tal com l'entenem ara, la nostra autonomia personal, que està feta en part de privacitat, intimitat i que té una expressió màxima en la llibertat, es vegi marmada. Jo em voldria imaginar un futur en què nosaltres haguéssim estat capaços d'articular tot aquest ús ètic de les intel·ligències artificials, on aquestes intel·ligències artificials estiguin ocupant un espai social que és el de desenvolupar les tasques més desagradables per part dels humans o d'augmentar la capacitat de resoldre els problemes més complexes en temps més curts i amb millor qualitat.
Riscos molts, clar, riscos molts. O sigui, la IA en realitat és una arma de destrucció massiva, si tu vols. O sigui, la IA és realment és molt, molt, molt potent i, per tant, en qualsevol moment que algú vulgui agafar el control, es vulgui saltar tot aquest, perquè això al final s'ha d'estructurar a través de pactes. Val? Llavors, en el moment en el que un dels ens que està fent aquest pacte digui, pues ara ja no em complo el pacte, agafo el control i pugui fer-ho, doncs, clar, és un risc. És que crec que els principals reptes ètics són els mateixos ara, fa 250 anys i d'aquí 25, amb la diferència de l'escala, la magnitud i la capacitat que poden aportar aquests mecanismes d'intel·ligència artificial. Però al final jo crec que els reptes fonamentals són, per una banda, la inclusió i per l'altra banda, la no discriminació, no? És a dir, per una banda, com fem que tothom pugui gaudir de les oportunitats que ofereix la intel·ligència artificial? Per tant, la inclusió és un i l'altra és la no discriminació, no? Com fem que quan triem les variables que tenim en compte per prendre determinades decisions, no estem creant desavantatges entre un grup social i un altre? Claro, aquí mi respuesta va en línea de trayectoria, ¿no? O sea, yo creo que de aquí 25 años, yo espero que de aquí 9 años seamos sostenibles, ¿no? Y podamos existir todavía, ¿no? O sea, que yo creo que los retos a 25 es más cómo vamos a conseguir esta trayectoria, hacerla sostenible, ¿no? Y hacerla realista. Entonces, ¿y eso qué significa? Pues que al mismo tiempo que evolucionamos en tecnología y evolucionamos en nuestra visión más ampliada del mundo y tenemos más información, podemos también al mismo tiempo plantearnos que igual los modelos de supervisión, los modelos de gobierno o de gobernanza que estamos teniendo, pues también van a evolucionar, ¿no? Entonces, yo creo que ha de haber esa evolución, va a existir una evolución en 25 años sin duda, pero incluso en 10. Entonces, lo que es ahora el reto, y creo que es el reto que hay que trabajar, es el hibridar, ¿no? Esa visión más de cómo queremos que sea ese gobierno, de la forma como podemos vivir con un mundo digital donde tenemos sistemas expertos, y cómo podemos poner el discurso encima de la mesa y trabajar para que no sea, ¿no? Que el modelo de gobierno también evolucione. Yo aquí veo varias cosas, una y también muy, muy relacionada con lo que ha ido pasando con los datos, ¿no? O sea, una primera cosa que puede pasar es básicamente la incapacidad que a lo mejor llegamos a tener de saber a qué nos estamos enfrentando en el sentido de si lo que tenemos delante es humano o no, o si es real o no, o si es falsificado o no. Esto es una cosa que ya estamos empezando a ver y que a medida que vaya aumentando la tecnología en general y la capacidad de cómputo en particular, tendremos a tener más problemas. Yo creo que hay un tema sobre todo muy importante que sí que habrá que regular y seguramente, como comentabas, ¿no? Cerrar, nacionalizar o lo que sea, que es la parte de la manipulación. O sea, todo lo que implique manipular como digitalmente o no digitalmente será perseguido y tiene que ser perseguido. Entonces, sí que es cierto que la inteligencia artificial es una herramienta que permite, digamos, aumentar la capacidad de manipulación, ¿no? O sea, todo al final lo que sea un mal uso de la inteligencia artificial va a tener que ser perseguido. Estic segur que sí que hi haurà una regulació, no crec que hi hagi d'haver-hi un govern, una altra administració o un supergovern que controli tot això, perquè no tindria sentit, no? Seria posar aquest poder en mans d'aquest govern. Llavors jo crec que hi haurà una mica d'equilibri. I la intel·ligència artificial controlarà el món, ni hi ha d'haver un govern que ho controli tot, no? No sé, hi haurà unes empreses que controlaran aquest servei, donaran un servei, però mentre donin el servei hi haurà un equilibri entre el poder, la regulació, la fiscalització d'aquest servei i el bé que porten a la societat com a tal, no? Sempre protegint l'individu, a nivell individual, doncs que no sigui vulnerable a l'ús d'aquesta tecnologia. Perquè a mi el problema és el grau d'autonomia que li dones a un sistema, no? Quan parlem, si ens situem en aquesta discussió, en aquest context de graus d'autonomia,
Sí, sí que hem de preveure, potser hi hem de tenir present i veure què es pot fer per evitar possibles repercussions molt negatives de decisions que prengui un algoritme molt autònom i que ens pugui afectar, no? Yo creo que esto más bien, hay un solo reto que tiene que ver con todo lo que hemos hablado. Y el reto es cuál es el balance que hay que tener entre regulación y libertad, digamos, de desarrollo tecnológico. Tiene dos partes, que los gobiernos no traten de regular mucho, porque cuando regulan mucho se les pasa la mano y regulan más de lo que deberían. Y el otro, por la parte de las empresas, regularse más, o sea, tener más autorregulación y tener, por ejemplo, una regulación muy importante que podría hacer los gobiernos es que cualquier empresa que trabaje con inteligencia artificial tiene que tener un comité de ética externo. Yo creo que ahí la regulación debería ser cualquier institución que hace investigación o desarrolla productos de inteligencia artificial tiene que tener un comité de ética externo. Y eso ya solucionaría el 95% de los problemas. El primer repte, que no sé si passarà en els propers anys, és que ens posem d'acord en quins són aquests... No que ens posem d'acord, ja ho estem fent des d'Europa, però que ens posem d'acord en com aplicar aquests principis ètics per intentar minimitzar els riscos que ja són evidents amb tota la intel·ligència artificial, riscos socials, que són evidents amb l'ús que hi ha fins ara, que ha hagut fins ara de la intel·ligència artificial, que és un ús que no ha tingut en compte part de l'ètica. Si ens posem d'acord de com aplicar aquests principis ètics, sigui per normativa, per llei o per guies ètiques, però ens posem d'acord i els comencem a aplicar, l'altre repte és social. Que la gent, la societat en general, sense coneixement sense obligatorietat de conèixer la tecnologia, pugui entendre l'impacte que té la tecnologia actual, en aquest cas la intel·ligència artificial, en les seves vides i tingui capacitat de decidir on posa els límits en les seves vides aquesta tecnologia. Jo crec que se'ns plantejaran reptes funcionals. Hi haurà coses que podran fer les màquines però que voldrem continuar fent les persones. Que tot serà molt més híbrid del que sembla. No tot el que la tecnologia permet voldrem fer-ho. Primer això. I en segon lloc, jo penso que les persones tindrem prou capacitat com per gestionar-nos perfectament, fins i tot en escenaris d'intel·ligència artificial general parcial. Crec que cometem un biaix, que parlem molt del progrés de la intel·ligència artificial i parlem molt poc del progrés de la intel·ligència humana.